Hola, nois i noies, benvinguts un dia més a la comunitat catalana de Nintendo. Soc el Mironet i avui us porto les primeres impressions d'un dels jocs que ha causat una mica més de controvèrsia dintre del canal i dintre de... Bueno, és el joc del moment, no? Mortal Kombat 1, aquest reboot de la saga que va sortir, si no recordo malament, dilluns dia 18 o... Sí, dilluns dia 18 o dimarts dia 19. Us ensenyo que tinc la versió i que tinc totes les actualitzacions ja aplicades al sistema i que bueno, anem a veure una mica el funcionament del joc. És un joc que només comprar-lo t'has de descarregar un patch, almenys jo quan la vaig posar a la consola ahir dimarts, d'aproximadament 30 gigas, si no recordo malament eren 29 amb 9 o 29 amb 8 gigas, una autèntica salvatjada si no tens una targeta gràfica, diguéssim, extensa. Si és el meu cas que tens una targeta gràfica de 512, doncs, entre cometes, t'és una mica igual, però si realment vas amb una memòria de la Switch i amb una targeta de 128, doncs, realment pot arribar a ser un gran mal de cap. He pogut jugar molt? Doncs he pogut jugar una horeta i mitja, entre ahir i avui. La veritat és que no he pogut jugar massa. Haig de reconèixer que he jugat bastant en portàtil. Ara estem, lògicament, en mode dock i estic amb el que seria... en aquest cas, una tele de 42 polzades OLED, el que fa que el joc, diguéssim, que bueno, doncs és un joc amb una pantalla bastant gran. No estic jugant amb monitor. A vegades passa que si el joc té poca resolució, amb pantalles grans es fa pitjor. Què tenim a Mortal Kombat, aquest reboot, a Mortal Kombat 1 per Nintendo Switch? Per començar, si no m'equivoco i diria que no, tenim tot el contingut dintre del joc. Tenim el que seria la història, les invasions i les torres. Versus, local, en línia i torneig, personalitzar gent i cameos que no sé exactament el que és, tutorials, fatalities, extras, tempo, col·lecció... Us puc dir que hi ha una barbaritat increïble de contingut. És a dir, realment el joc és brutal, perquè les torres et donen per jugar moltíssim i la història normalment, si no recordo malament, almenys en el Mortal Kombat 11, que va ser l'últim que vaig jugar, tranquil·lament te'n pots anar a unes 10-12 hores de joc, que en un joc de lluita amb vídeos, amb una història entrellaçada, no està gens malament. Jo farem unes torres, vale, que no deixen de ser combats, perquè pugueu veure una mica el gameplay, que és del que es tracta i és el que vull que vegueu una mica, doncs, aquest joc. Us puc dir que les sensacions no són tan bones com les que jo m'esperava. Jo vaig jugar, com us deia, Mortal Kombat 11 per Nintendo Switch i la veritat és que vaig gaudir bastant de l'experiència, vale? A més és un joc que van anar portejant mica en mica i la veritat és que va ser una experiència molt positiva amb tots els efectes. Lògicament, acaba de sortir aquest joc, heu vist que estava al patch, no sé si us heu fixat al patch 1.3, i la veritat és que, tot i que el joc funciona, li falta mimo. Per exemple, on? A la selecció de personatges, veig que avui potser va una mica millor, ahir em donava la sensació que hi havia com lag a l'escollir els personatges. És que no sé si ahir tenia jo la versió 1.3 o se m'ha descarregat avui mentre he obert la Switch, perquè ahir us prometo que si, per exemple, passaves del Sub-Zero a Scorpion, trigava, literalment trigava, i quan escollies un personatge, trigava la vida. Avui això va diferent, jo estic segur que hi ha hagut un patch que no m'he fixat, aquí escolls el teu segon personatge, i al final a les torres el que es tracta, dificultat molt fàcil, agafarem mitja, i al final les torres és molt senzill, doncs tens unes torres i has de batre a tots els teus contrincants. Amb això aconsegueixes el nivell del teu personatge, diguéssim, de Mironet en aquest cas, diners, que suposo que deu servir per aconseguir algun tipus d'adhesius de la roba o alguna cosa. Com us dic, he jugat molt poquet, però la veritat és que em dona la sensació que té bastant de contingut. Temps de càrrega, una cosa que podria ser, no és dramàtica, vale? Perquè hem jugat a jocs de Switch que realment ha estat dramàtic, o fins i tot jocs de la passada generació que realment era bastant dramàtic, però sí que ens anem a uns temps de càrrega un pèl alts, com podeu veure. El que és molt millorable, i ho veureu ara a continuació sobretot, és el tema dels escenaris. Els escenaris són el que és realment pitjor. Realment el moviment del personatge, l'input lag, tot està bastant ben aconseguit, però el que serien els escenaris es nota que els hi falta molt de detall. Aquí ho veieu una mica a les caixes, algun personatge amb una mica pixelat. Com us dic, ja estic jugant jo amb un 40, amb un 42 polzades, no sé com jugareu vosaltres. Haig de reconèixer que també sóc bastant dolent amb aquest joc. Aquí veiem els efectes, el gel bastant cutre, però tot i que no sigui
perquè ho entenguem. Tot i que no sigui el millor joc de lluita del món, a la versió de Nintendo Switch, és un joc que juga bé, és un joc que... Jo he patit molt poques ralentitzacions, fins i tot el que seria ahir, que jo diria... Allà veiem un fons, una cosa com verda a darrere, molt random. Va ser-hi com un bug, això sí, molt raro. Que em feia que el personatge es quedés com enganxat al mapa ahir, una cosa molt rara. Però només era visual, no afectava en res. Aquí veiem que el joc realment, com us deia, no va del tot malament, eh? Anem a provar això, que no sé exactament com es diu a la saga Mortal Kombat. Com us dic, no tinc ni papa de la saga Mortal Kombat, vaig jugar a l'11 una mica. Ahir vaig fer una partida online, aquí veiem com hi ha aquests trencaments d'ossos. I com veieu, és un joc que juga, doncs... Se li ha tingut molt de hate, però és un joc que juga bé, és a dir, no és un joc que estigui trencat visualment. Lògicament, li falta molt. Jo estic segur que l'acabaran polint com vam fer amb el Mortal Kombat 11, però realment, aquí veieu que el joc va, no sabria dir FPS, no sóc un tio bastant clínic amb aquest tema, però no va del tot malament, eh? Tema trucos, ni papa, tio. A més he agafat l'Scorpio, que és la primera vegada que l'agafo, i no sabria dir, doncs, quins atacs té. Jo sóc més bo amb el Sub-Zero, tot i que tampoc sóc una eminència, eh? De fet, quan era petit jugava bastant al Mortal Kombat, però... la veritat, no, encara mai entendré com els meus pares m'ho van deixar comprar. Aquí veiem, es poden fer molts combos, tens el de sempre a Mortal Kombat, que és l'indicador de damage per saber quant mal fas amb els cops, el tema de contraataques, de castigos... Tampoc s'hi fica Fatality. Llavors Mortal Kombat es basa en el que seria 4 atacs neutres, vale? Que són els 4 botons, 2 cops de puny... Oh, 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 em mata, eh? Bé, 4 atacs neutres... Vale, ara que ho estic explicant em matarà. Bé, no passa res, Liu Kang gana. Vale, com a tots els jocs de lluita és de 2 combats. Però aquí veieu, el joc va tan malament com deien? No. És el millor joc de la història de Nintendo Switch? No. És un joc que acaba de sortir i segurament li fotran parxes? Segur. Per què, Mironet? Doncs perquè també ho van fer amb l'11. I la veritat és que l'11 és un joc que m'atreviria a dir que es veu millor que el... que es veu millor que aquest, la veritat. Però sí que és veritat que tot i això, doncs, no està gens malament. En portàtil sí que és millor, perquè lògicament, com que el que li falta és resolució, amb una Switch OLED, la veritat és que es veu superbé. Superbé, es veu molt bé. Repeteixo, els escenaris no. El que, al final, el que necessites un joc de lluita, sobretot, és tenir el tema dels personatges, que es vegin bé i, sobretot, que no hi hagi ralentitzacions. I aquí veieu que ralentitzacions... no sé si algú és molt fan o sap moltes coses, però no és que realment hi hagi moltes fatalitzacions, anava a dir. Moltes ralentitzacions. La veritat és que va prou bé. Aquest tio sempre fa aquestes patades, el que tant me fa... Anem a fer aquest atac, així... Uita, això és nou! Toma ja! Bé, aguantasso! L'he fotut amb el catxarro aquest! I no sé fer finish him, perdoneu. Ah, mira, això ho acabo d'aprendre ara, toma ja! Doncs no sé, família, vídeo ràpid, vídeo intens... Avui m'han arreglat els menús perquè us dic que hi havia bastant de lag amb els menús. Aquí tenim monedes, com veieu soc nivell 4, realment he jugat poquet. No sé massa ben bé encara per què serveixen les monedes, i en el mode terror que serveix, doncs, vas pujant una mica, doncs, els glaons. Ara hem matat el Liu Kang i la Frost, i ens toca contra el Reptil i el Syrax. No sé si hi ha personatges que fan més coses, amb la qual hi ha alguna ralentització. La veritat és que ho desconec, perquè com us dic, he jugat una hora llarga, jo crec que estic a punt de tocar les dues. Aquí és el moment més crític del joc, que és el tema dels temps d'espera. Jo crec, no he fet els càlculs, però ens podem anar a 30 segons o 35 segons, jo crec, ben bons, la veritat. Aquí ho podeu observar. Ara s'ho escolta una mica de música, suposo que ara saltarà. Hi ha uns escenaris que estan molt xungos. Aquí veiem alguna cosa gràfica una mica rara. Aquí veiem el terra una mica raro, però els personatges realment... Aquí veiem els escenaris que realment pateixen. Aquí l'escenari pateix molt. Aquí l'escenari pateix moltíssim. Mireu el terra també, bastant pixelat. O sigui, podríem dir que els personatges estan prou ben... No sé si la paraula és renderitzat o... Bueno, definits, però el que seria l'escenari sí que li falta
bastanta xitxa. Com veieu, estava en el mode mig de dificultat, crec que hi havia un altre per sobre, no sé si quan et passes la història desbloqueixes alguna altra cosa, però de moment vaig fent, no? Vull dir, no, tampoc sóc un expert. Crec que a la que et passes la torre desbloqueixes com un vídeo de cada personatge, el qual també estava fent torres. Ufa, no sé què ha fet el senyor. Aquest personatge de Llangardash, quan es transforma en Llangardash, és bastant feo, eh? A veure, abans he après a fer això. No sé com ho he fet. No sé com ho he fet, eh? Quan he tirat el... Ho he fet mitja volta endarrere, a veure. Sí, així, així ho he fet, així. Toma, toma, toma. Els escenaris, com veieu, realment són molt... És a dir, són millorables 100%. Millorables 100%. Però jo, com us dic, jo estic segur que això li donaran molt més contingut. Què fot? Què és això verd? Ui, que feo, això. Ui, on està el personatge? Que és invisible. No sabia que es feia invisible, això. Però ja us dic, el joc funciona bé. Li falta contingut gràfic, no sé, deixeu-me una mica els comentaris. No sé què he fet, però què en penseu? Em falta provar el mode història. Bé, ara l'he enganxat amb aquest atac doble, que és el Fatal Bowl aquest. L'he enganxat abans també. Com li rebentes la cama. A més, em sembla que... la sensació que tinc és que segons en quins personatges fas, els Fatals Bowls són completament diferents. Aquí hi ha hagut una cosa una mica fea, però no afecta la jugabilitat. Potser, vale, sí, és el millor port de Nintendo Switch. No, no l'és. El joc és car, perquè és caríssim. És molt car, el joc. El joc em sembla que va sortir de sortida a 69. Jo no sé per què Extra Life va fer una oferta a 45 o 44... o una mica menys, i per això me'l vaig comprar amb l'Steelbook, que per cert encara m'ha d'arribar. El joc té fonts nuclears. Una altra cosa que sempre comento, no es pot gravar vídeo, vale? Això també ho fan alguns jocs que són molt... són com molt potents gràficament, i no deixen gravar vídeo perquè la consola pugui, doncs, tenir una mica més de rendiment. No sé si m'ho estic patillant, però jo crec que és així, perquè, per exemple, amb els jocs de 2K no pots tampoc gravar vídeo. El joc de 2K, doncs, és... vamos, és perfecte, vull dir, és un port meravellós. Hosti, això què he fet, a veure? Què he fet, a veure? A veure si és... Em faltaria fer... Fa mal, això que faig? Ui, que em mata, eh? Toma. Bé, aquí ho veieu, seguim jugant una mica més, finish him. A veure, he fet així abans, no? No. Com he fet? He fet així? No. No sé com ho he fet, això que he fet com flames del terra. Doncs no sé com ho veieu, com us dic, deixeu-me una mica als comentaris. És tan nefas com diuen? Hi ha un webs que li han posat una review d'un 3. Clar, si també us dic una cosa, si el joc porta un patch de 30 gigas, no vull imaginar-me com ha de ser el joc base sense descarga. Jo crec que ha de ser deplorablement lamentable. Entenc que ha de tenir més temps de carga, entenc que els escenaris han de ser més cutres, els personatges han de ser més cutres, ha de tenir caigudes de rendiment, però m'agradaria estar amb aquest joc una mica a sobre, perquè és un d'aquests AAA, doncs, que no ens arriben molts a Nintendo Switch, diguéssim, al mateix dia de sortida de les seves consoles o de la seva competència, i estic segur que aquest Mortal Kombat l'acabaran actualitzant i l'acabaran deixant bastant finet. Llavors, sempre que hi hagi una actualització, si puc, intentaré pujar vídeo, intentaré ensenyar-vos doncs què tal evoluciona el joc. Aquí veiem escenari cutringuíssim, però mireu al fons. Fa quasi por, us doneu compte que fa quasi por? Aquí pot ser que hi ha hagut una mica de ralentització, suposo que també depèn dels escenaris i la càrrega que tingui gràfica als escenaris o el personatge contra que hi juguem, doncs també tindré... això ho he pres a fer ara, guta, pum pum. Això estic tocant botons a la random, eh? Haig de fer el tutorial ja, toma castanya, m'acaba de fotre el senyor. L'àudio va bé, hi havia gent que deia que l'àudio no sé què, l'àudio va la mar de bé, estàs ben sincronitzat amb els cops. Si no veieu ben sincronitzat amb els cops és perquè realment és problema meu de la capturadora, jo ho estic veient perfecte. Aquí veiem la bola una mica cutre. Vale, seguim aquí, em torna a fer aquest agarre.
Això és el Fatal Blow, eh? Doncs em farà bastant de mal. Em trenca les costelles i em fot un forat al cos. Vale, ni tan mal. Toma ja. Toma. Com sempre, estètica molt, amb molta sang. Mortal Kombat, ja estem acostumats a jugar-lo. No és una novetat de la saga, en absolut. Aquí no l'he agafat amb el company. Home, que acabo de fer, xaval. Veig que juga bastant amb les mitges llunes, com us dic. No sóc en absolut un expert de Mortal Kombat. Sembla que ell també estigui provant. Vaig fer un combat online, vaig trobar partida relativament ràpida, tot i els 40 segons de càrrega o 40 llargs que vaig trigar a jugar, i a més vaig guanyar, amb la qual va ser bastant apoteòsic ahir, amb Sub-Zero. Toma, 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 de combo aquí, eh? Vale, el tenim. Buah! Com ho he fet, això? No sé com ho he fet. Bé, doncs crec que poc més. Intentaré jugar una mica al mode història, perquè són bastant xulos els modes història dels Mortal Kombat. Jo m'atreveria a dir que és el millor que hi ha. Com podeu veure, soc rango o soc nivell 4. Cada personatge també puja a rango. Vull dir, és que realment hi ha molt, molt, molt contingut. Si voleu, puc fer un altre combat. No sé quant temps porto. Deixeu-me mirar un segon. Porto de vídeo 16 minuts. Però bé, veureu una mica el mateix. Aquí veurem personatges nous, no? Perquè veieu una mica els 40 segons de càrrega o els que siguin. Després miraré exactament quants segons són de càrrega. Però jo us dic, sensacions jugables? Oye, ni tan mal. És el millor joc de la història? Nope. Val 70 pavos? Nope. A més, em sembla que per comprar-lo ara et donaven un personatge nou, que no sé quin és, que has de descanviar. Que a més arriba amb el codi caducat però funciona. No sé si és que aquest joc s'ha retrasat perquè no hi ha estat massa a sobre. Aquí veiem alguna cosa rara amb aquest personatge a la roba, però se li ha arreglat de seguida. Però com veieu, aquí veiem els personatges de darrere, a més s'intueixen que s'estan com lluitant o entrenant. Toma ja. Castanyot. No sé massa com gastar l'estamina aquesta barra de sota, us enganyaria. Li acabo de fotre un bon castanyot, que ve Scorpion a tope. Ja ho veieu, el joc és completament funcional, de veritat. Deixeu vos de tonteries i de vídeos random per internet. Mironet i Nintenhype us portem la realitat. No sé què està fent, eh? Ha quedat com un clon, que no sé exactament què fa. Uf, molt de damage, eh? 214. Aquí he fet una cosa rara, aquest personatge. Bastants píxels hi havia per aquí, almenys m'ha semblat. Toma, toma, toma. Ell fa com més mal, no? Fatal Blow. Normalment se'l mengen amb fàcil. És que és molt hardcore aquest joc, tio. La trenques la tibia aquí de forma molt bèstia. I aquí li forades el clatell, tio. Toma ja. Movimiento sísmico, nen. Toma, burro. Toma. Toma. Toma ja, home. Haig de prendre els Fatality, que crec que és el que mola sobretot a Mortal Kombat. Haig de fer bastants tutorials i passar-me en mode història i aprendre una mica com funciona. Re, família, fins aquí una mica el directe d'avui. He pujat de nivell 5, m'acaben de donar cameo desbloqueable, són imatges de perfils. Com us dic, té molt, molt, molt contingut i això fa doncs, que al joc li puguis fotre bastantes hores. M'agradaria provar, que tampoc ho sé, el joc posa que es necessita subscripció online, però és com requeriment, llavors no sé si és el típic joc que jugant offline no et deixa entrar perquè has d'estar sempre connectats amb els servers. Si algú sap que ho deixi pel comentari, si no us ho ensenyaré o ho comentaré jo també en els comentaris, perquè, ostres, aquest joc és de lluita així en mode història i tal, mola jugar-los on vulguis sense haver de dependre d'internet i sense haver d'estar pensant que si el pots jugar o no.
com us deia, si hi ha alguna actualització més, us intentaré fer l'upgrade del vídeo, sempre i quan sigui mínimament presentable, com us deia. Jo estic segur que avui hi ha hagut un upgrade fijo, perquè realment no... És a dir, hi havia un lag en els menús criminals, però avui sembla ser que ho han arreglat. Espero que us hagi agradat, i hem deixat els vostres comentaris aquí en el chat, i sobretot, i com sempre, Nintenhype és una comunitat oberta a tots i totes, a crear contingut, a participar-hi. Tenim un grup de Telegram, estem a Discord, estem a Twitch, estem a YouTube, estem a tot arreu. Us animo a participar i a gaudir de les nostres plataformes de videojocs preferides, en aquest cas Nintendo i en català. Així que, re, família, fins a la pròxima i Mortal Kombat! Adéu!